Anys d'estudi, noves amistats, coneixement, converses compartides. Vols tornar per un dia a la teva universitat? No sé com serà ara, però la universitat la recordo com un àmbit on vam viure els millors anys de la joventut, és a dir, que vam, almenys jo, et fa madurar com a persona, et dona els coneixements que necessites per preparar-te pel futur, i sobretot el que recordo a l'Autònoma era una llibertat màxima de sortir de classe, tenir la natura. La recordo, és un tòpic, però la recordo en blanc i negre. De fet, gairebé blanc i negre perquè el que ara és un campus esplendorós eren rocs i pols. Era un lloc molt acollidor pels que hi eren, perquè feien pinya. Però geogràficament era un erm, i en canvi ara és un jardí florit. És molt diferent. Quan tu ets jove, tot és possible, tot pot ser diferent. Hi ha un munt de possibilitats que poder quan ja estàs en una etapa una mica més madura i tens tantes responsabilitats, sobretot empresarials. Es viu molt bé. A més, estàs en un ambient molt maco que es pot aprofitar i la quantitat de gent d'altres països, altres cultures i l'oportunitat de conèixer gent nova que, si fas vida al campus, la coneixes, doncs és molt enriquidora. Jo vaig entrar a l'Autònoma i vaig començar a la universitat amb moltes ganes, diguem-ne, d'aprendre i amb la consciència de que una mica la universitat, com que és una mica la seu del coneixement, i en aquest cas, diguem-ne, jo venia molt motivada, amb moltes ganes de continuar, d'allargar aquest període. L'època universitària és de les èpoques més maques de la vida. Més maques. Tant si ets jove com si ets més gran, no? En el meu cas. En la meva vida han estat dues de les etapes més boniques de la meva vida. Llavors, quan tu fas trobades d'antics alumnes, el que fas és connectar amb aquella època de la teva vida. Més de 80 titulacions, centres de recerca, grups d'investigació i, per sobre de tot, una gran comunitat de persones. Si ets antic alumnat, professorat o PAS de la Universitat Autònoma de Barcelona, vine a la primera trobada alumni. El divendres 20 de juny, a la tarda, torna al campus. Jo n'espero, evidentment, emoció d'entrada, segur. En segon terme, doncs, la sensació agradable de retrobar autèntiques amistats. I en tercer lloc, la sorpresa, que segur que en tindrem moltes, si ens trobem tots.